Abans l'estació del tren que anava de Barcelona a Sarrià, que es va inaugurar el 1863, estava a nivell de carrer, el carrer Pelai, el que avui dia és el Triangle, i a partir de 1929 es va soterrar i es va fer aquesta estació. El que va suposar és una freqüència més gran de trens i també donar una monumentalitat a una estació que era molt petita. Dos dels antics espais que teníem en aquest vestíbul són l'antiga Avinguda de la Llum i també l'espai de l'antic cinema Avinguda de la Llum. La gent, quan arribava a Barcelona, doncs, quan sortia de l'estació, el primer que es trobava era aquesta avinguda. Hi havia bars, hi havia botigues. Es va tancar el 1990 perquè els últims anys ja va ser un espai una miqueta, diguem-ne, decrèpit. L'estació de Provença és una estació que, quan el tren circulava pel carrer de Balmes, al començament no hi paraven els trens. Es va obrir precisament el 1882 un petit baixador, molt estret, molt petit, en el moment que l'Eixample comença a créixer, es comencen a construir els edificis, i era l'última estació dintre del terme municipal de Barcelona, en aquell temps. Aquesta estació, després que es va soterrar, és de l'any 29, i a partir dels anys 70 comença a tenir molta afluència de gent quan es connecta amb les dues línies de metro. La posada en servei d'aquesta línia de Barcelona a Sarrià va suposar, primer de tot, vertebrar una miqueta l'Eixample en el moment que s'aprova el Pla Cerdà. Va suposar també apropar, entre cometes, els pobles de Gràcia i de Sarrià a Barcelona, que després, evidentment, ara avui dia formen part de la ciutat. I també el que va suposar va ser posar en contacte Barcelona amb el Vallès, amb Sabadell, amb Terrassa i amb Rubí.